l'última vegada que el Nàstic va guanyar, també l'última vegada que el Nàstic va guanyar el nou estadi, acabaven de passar els Reis Mags per casa nostra. Van passar pel nou estadi, en la victòria per la mínima davant el Còrdoba, perquè el triomf contra el Reus és una altra història. I realment és com recuperar l'esperit nadalenc, veure una victòria del Nàstic, explicar una victòria del Nàstic, necessari, imprescindible, vital, no es podia perdre, no es podia empatar, Nàstic 1, Albacete 0, i encara agrada més quan arriba a les acaballes del partit. De penal i materialitzat per Sàdic, aquell davanter centre que seguirem discutint. Però ell va ser qui va assumir el protagonisme i la responsabilitat de marcar i segurament fer justícia pel que s'havia vist. L'Albacete no va semblar ser un equip aspirant a l'ascens a primera divisió, que ho és, ni el Nàstic va ser el Bayern de Múnich, però va mostrar el suficient com per mereixer abandonar la cua de la classificació, que no és poc. Dorsal 12, avui a la tele, protagonistes de Can Nàstic, anàlisi tècnica amb José Cordero, tertúlia top i un darrer convidat en clau poliesportiva. Ara us ho expliquem. Segona divisió, Mallorca 1, Oviedo 0, Sporting 1, Almeria 0, Nàstic 1, Albacete 0, Elx 1, Cádiz 0, Rayo 2, Alcorcón 0, Extremadura 3, Córdoba 0, els visitants no marquen. Tenerife 1, Numancia 1, aquí sí, Granada 1, Saragossa 0 i Depor 0, Les Palmes 1. La classificació, pendents encara d'un partit que queda així, Granada i Osasuna pujarien a primera, Albacete, Màlaga, Depor i Cádiz farien play-off, l'Albacete de Ramis, l'Albacete de Tomeu Nadal, que va passar per Tarragona. Zona de descens, Extremadura, Nàstic i Còrdoba. Atenció, avancem al Còrdoba, que va punxar. Contra qui va perdre? Contra, en aquest cas, l'Extremadura, que manté aquesta tercera plaça per sota. És 19è, qui marca ara el tall és el Saragossa. Entra un altre equip en la pugna directa, el Saragossa. El Lugo va sumar perquè va jugar contra el Reus Deportiu. És a dir, vam salvar un altre match point. El Lugo havia de sumar, sí o sí, ho havia fet la setmana anterior al Tenerife. Havíem de guanyar, ho hem fet, tot queda igual, a 7 punts de diferència. Escoltem Enrique Martín a les acaballes, quan ja ningú segurament donava un duro per la victòria, a un cèntim d'euro, pel triomf. Va arribar aquest penal de Sàdic i l'1-0 del Nàstic. Tot seguit, Zuzulia va estavellar al travesser un darrer intent a la desesperada. Hagués fet justícia? A Castella-La Manxa potser creuen que sí, a Tarragona creiem que no, que per una vegada el Nàstic va mereixer la victòria. Què diu Enrique Martín? Escolteu. En la insistencia, hoy ha estado el premio en un partido que ha estado muy igualado y que perfectamente podía haber acabado empate, ¿verdad? Pero bueno, es que también el de Pamplona podría haber acabado empate, el del Cádiz también, y estamos vivos y ilusionados con ir poco a poco. Tampoco vamos a sacar ahora los pies del tiesto por haber ganado un partido, ¿eh? Pero bueno, el equipo ha demostrado que tiene alma, que tiene ganas y al final saldremos adelante seguro. Pues es un chute emocional terrible para los futbolistas que ven recompensado el gran esfuerzo que están haciendo. Sí, realment mola molt més guanyar així i pot arribar a ser més útil del que ara jornades posteriors que no pas guanyar d'una altra manera, que pot ser més tranquil·la, més dòcil, guanyar el temps de descompte gairebé. Té aquest caire especial i dolç per un equip en situació encara de crisi com el Gimnàstic de Tarragona. Diumenge a les 12, Oviedo Nàstic. Ho dèiem divendres, recuperaria la defensa de 5. Enrique Martín ho va fer. La doble atacant, Luis Suárez amb Kanté, hi havia jugadors que tornaven respecte a la setmana anterior, i Manol, el mateix Luis Suárez. En definitiva, què ha tornat a l'essència futbolística Enrique Martín? Ha estat per fi fidel a la seva pròpia llibreta i ens parlava també de la importància de l'època, de l'èpica, de guanyar d'aquesta manera per agafar aire i accelerar de cara a jornades posteriors. Yo creo que el equipo se merecía tener un momento de gloria así, insisto. ¿Por qué? Pues porque se lo están currando los chavales. Entonces no es justo que nos pase lo de Pamplona, una decisión arbitral que bueno, pues es más que discutible, pero que el línea la vio y te virlan un punto. En La Coruña, vale, te pueden ganar, pero tenemos allá en el 89 una ocasión, entonces es otro golpe. Aquí el Real Cádiz está todo más menos bien y nos metemos un gol, ¿no? Entonces uno siempre dice, en fútbol al final todo se equilibra. I és cert, per això
el futbol és just i el Nàstic és el penúltim justament de la Lliga, perquè en futbol tot s'equilibra, com diu Enrique Martín. L'eufòria va provocar que trobi motius per creure que el Nàstic va poder guanyar a Pamplona, a la Corunya, contra el Cádiz. Bé, és que sempre trobarà motius també als rivals. Insistim, en l'equilibri de la classificació trobem la lògica, i la lògica diu que el Nàstic és el segon pitjor equip de tota la Lliga fins ara, i queden 13 jornades, i encara hi ha marge per la possible reacció. I ens agrada que Enrique Martín, ens agradi o no el seu futbol, sigui, com dèiem, fidel al seu estil per fi. Escoltem. Mis amigos me decían, se va viendo poquito a poquito tu equipo. Y hoy seguro que cuando me llamen dirán, hoy se han visto tu equipo a la máxima potencia. Y encima, pues bueno, pues es que hemos estado en el alambre mucho tiempo como entrenador, en Osasuna, y hemos ganado como, pues eso, la categoría en el minuto 92 en Sabadell, hoy aquí en el 90 y pico, y yo creo que va a ser el devenir de aquí al final. Pero lo más importante, como habéis visto, es mantener la puerta cero. Cuando mantienes la puerta cero, puedes meter un gol en cualquier minuto, a cualquier equipo y en cualquier campo. Destacava també a sala de premsa el paper de Viti al mig del camp. Viti, que havia desaparegut puntualment de l'equip, de l'11 inicial, va ser important en aquesta victòria per la mínima contra l'Albacete Balompié. Escoltem dos dels jugadors també protagonistes, Bernabé Barragán a la porteria i Fali a la defensa, al costat de Miquel Villanueva, al costat de Noguera, que tornava també i recuperava la titularitat. Això diuen de la victòria i sobretot de la importància a partir d'ara tornar a sumar més de 2 mesos després de 3 en 3 i veure que com a mínim el tall queda igual que la setmana anterior. Quizás significan más que 3 puntos, ¿no? Ha sido en casa, con el apoyo de nuestra gente, que a pesar de la situación que atravesamos, pues hoy casi 5.000 personas con nosotros, arropándonos. Esta victoria nos da vida, nos refleja el buen trabajo que veníamos realizando estos partidos de atrás y, bueno, es la línea que tenemos que seguir manteniendo. El míster, como dije la semana pasada, nos está dando esa confianza de que también él cree que eso es muy importante, que creamos todos, y encima el míster nos da esa tranquilidad, porque en estos momentos él tiene esa experiencia que a lo mejor algunos no tenemos de ponernos nerviosos. Él sabe que trabajando da sus frutos, y la verdad es que estamos con él a muerte porque él nos lo está demostrando cada día, y el equipo ya da un paso hacia adelante, y como digo, en casa, con la afición, la verdad es que hay que agradecérselo mucho, que viene aquí todos los partidos animando, y porque íbamos últimos, o sea que no es fácil. Agradecerle a la afición de que esté con nosotros ahí. Les veus del postpartit del Nàstic 1, Albacete 0, i ara l'anàlisi ja en fred de José Cordero, Escola de Valls Cultural Torreforta. Què tal? Benvingut una vegada més. Va ser el camp, el teníem allà a la grada, en aquest cas veient ben a prop el partit. Quines sensacions et van quedar, entrenador? Hola, Sergi. Pues sí, la verdad es que tenía ganas de estar en el campo. Hasta ahora habíamos hecho los análisis todo a través de ver el partido por televisión, pero la verdad es que tenía ganas de estar allí, de sentirme entrenador, cerquita, en línea o fila 1 preferente, escuchar a los jugadores, escuchar los gritos, los movimientos, sentirme una vez más entrenador en el campo, ¿no? Y fue una sensación agradable, primero porque ganó el Nasti, merecidamente, supuestamente, si habláramos de un empate también diríamos que es justo, pero realmente merecíamos esto, y luego la manera en la que fue, la manera en la que genera dinámicas positivas, en la que por fin uno dice suelta lastre y siente ganas de decir, bueno, pues ya estamos aquí. Que combinativamente y asociativamente no es preciosista el fútbol, bueno, pero hace fútbol con otro tipo de argumentos, el pressing, la actitud, el robo, y tras robo, pues buscar arriba. Cierto es que el Albacete tuvo una propuesta un poco ramplona, venía de decir vamos a esperar a ver cómo se comporta el Nasti y dar un zarpazo. De hecho, zarpazos dieron, pero no fue suficiente. Tuvieron 10-15 minutos realmente que sí que pudieron controlar el partido y tuvieron alguna acción que en la primera parte que aculó al Nasti, pero en la segunda parte se volvió a ver otra vez la iniciativa y la intención del Nasti de salir arriba, presión alta, y con el trabajo inconmensurable de Kanté y de Luis Suárez, y luego
inconmensurable, tanto Abraham como Pipa, como Imanol, como Tiuné, pero quien engranó todo eso, y yo desde mi punto de vista, fue Viti, porque dio cobertura a esos pivotes y además fajaba y liberaba a los centrales para en los balones altos aéreos de cabeza. Viti, para mí, viene siendo una gran sorpresa. Y bueno, ya no es sorpresa porque ya lo dije, que no entendía que no estuviera, no sé si es que estaba lesionado o qué, pero en cualquier caso, Viti en este sistema que ha planteado ahora, que vemos aquí con el 3-5-2, es fundamental para el equipo, sobre todo para evitar los solapamientos, para evitar que los centrales puedan hacer las coberturas a los carriles de mejor manera. Y bueno, en fin, en definitiva, un gran partido es el que encontramos y unas grandes sensaciones. Lo que he dicho antes, los números nos van a hablar de igualdad. Mirar, 48% de posesión para el Nasti, 51 para el Albacete, y más adelante los balones perdidos y balones recuperados veremos que es exactamente muy parecido. Todas las disputas en el centro del campo, donde se liberó prácticamente todo, y luego tocamos el área del Albacete en un 30%. Albacete no salió del 17, el área de del Nasti. Y fijaros que hoy he añadido las zonas de influencia, si fijáis es el equilibrio que tenía el Nasti en todos sus carriles, 37, 30 y 32, fueron las zonas de influencia en todo momento. Eso quiere decir que estuvo repartido en la manera de contraatacar, de atacar, de posicionarse. El equipo fue arriba. Y lo que decía antes, fijaros, 155 balones perdidos por 147 del Albacete y recuperamos más 62 y 60 por Albacete. A la postre, con las posiciones tan igualadas y estos balones perdidos y recuperados, nos vuelven a hablar de un partido igualado que todo el mundo entendería que el empate hubiese sido más justo. Fijaros la disposición del Albacete, que con su 4-4-2, pues bueno, pierde el equilibrio entre líneas porque la línea de 4 se va por el lateral, intentando entrar por la parte de Pipa, pero realmente bien puesto, pero mal estructurado en el equilibrio entre líneas. En cambio, el Nasti, con su situación de 3-5-1, fijaros, 31, Viti, cómo estaba precisamente entre 5 y 16, que ya no se solapan, y cómo Abraham y Pipa utilizaban los carriles de manera exitosa, y tanto Canté como Luis Suárez en diagonales superpuestos, creando una línea más, daban profundidad. Cuando solapamos las dos líneas, vemos que el Nasti ocupa unas zonas mucho mejores que el Albacete. El Albacete solamente se perdió arriba entre los tres centrales, pero la labor de Viti fue esencial. En fin, no podemos hablar mucho más, hablar de ocasiones, pues el Nasti tuvo mucho más porque tenía la presión arriba, el Albacete tuvo unas poquitas menos, no mucho más, pero sí que es verdad que yo quiero recalcar que el Albacete estuvo más, yo no sé si es que no podía o no quería, en cualquier caso una mezcla de ambas sería lo correcto, porque hubo momentos que controló pero no podía y hubo momentos que quería pero no salía. Por una vez salimos de la valoración del equipo en un 7, en donde nuestros tres centrales fueron los mejores en manera colectiva, donde Pipa también tuvo una puntuación alta, donde Luis Suárez tuvo una puntuación alta, pero donde realmente estuvo el secreto para mí, lo vuelvo a repetir, aunque sea repetitivo, es Viti. Viti da, a pesar de su juventud, da mucho equilibrio, ya ocurrió otra vez con este sistema. Pero por una vez, nuestro mejor hombre no ha sido Bernabé, ha sido Abraham con sus pases, pues quizás no tanto por sus pases precisos o sus pases claves, sino más bien por lo poco que perdió, por lo mucho que estuvo de acertado, ¿no? Más que por la incidencia. Es cierto que todos sus balones fueron correctamente utilizados y perdió pocos, ¿no? En fin, entendemos que el Nasti fue merecedor a la victoria, una victoria necesaria, una victoria que da alegría, una victoria que tal como viene es una explosión de júbilo para salir de esa mala praxis que venía teniendo. Ha recuperat Enrique Martín el seu dibuix habitual, el que en principi sempre ha apostat Enrique Martín a infinitat d'equips al llarg de la seva trajectòria a les banquetes. Per fi podem dir que sabem a què juga el Nàstic d'Enrique Martín, perquè ha costat mesos. Bueno, entiendo que los equipos de Enrique Martín siempre han sido aguerridos, belicosos, que con este sistema del 3-5-2, que cuando defiendes, defiendes con 5 y atacas con 5 o intentas robar con 5 en el medio del campo, pues son sistemas de Enrique Martín. El fútbol de Enrique Martín, tal como yo lo veo, no es un fútbol preciosista, es un fútbol de pressing
y robo, y tras robo, arriba. Bueno, es un fútbol más vertical, más directo, pero bueno, también precisa de temporización, y esa temporización pues la da, depende de las personas que tenga en el centro del campo, ¿no? Creo que sí que este es el juego de Enrique Martín. Veurem si és fidel aquesta aposta. En principi així serà diumenge a les 12 el nuevo Carlos Tartiere contra l'Oviedo. José Cordero, Escola de Valls, Cultural Torreforta, gràcies i fins dilluns vinent. A ti, Sergio, encantado de estar aquí. Gràcies al José per fer-nos aquesta lectura tan profunda del que dona de si un simple partit de futbol, que té molt de futbol i poc de simple, normalment. Tampoc és simple la reflexió del Quim Pons, el company i mestre del periodisme esportiu a la demarcació de Tarragona i especialment a la ciutat de Tarragona. Avui toca Palo Selfie i és que sempre ens parla immers en una mena de postal meravellosa. No sé si el tenim a Vilada, on el tenim, però fixeu-vos en el fons. Quim, què tal senta quan guanya el Nàstic? Hola, Sergi, amics de TAC12, què tal, com esteu? Suposo que avui amb un somriure d'aquells d'orella a orella, d'aquells que ens va deixar les bones sensacions del Nàstic al partit de dissabte. És cert que veníem explicant un conte que semblava el del Pastoret mentider. L'equip havia millorat, l'equip donava bones sensacions, semblava que no era inferior a ningú, però no arribava la victòria. Dissabte, tard i de penal, però van arribar els 3 punts. I això és el que al cap i la fi compta. No és que fos un partit brillant, no és que fos un partit amb una exhibició de futbol, no és que segurament cap dels dos equips meresqués la victòria. L'empat segurament hauria estat el resultat més just. Però també hauria estat el més just al Sadar ara fa 15 dies. I per tant, els 3 punts són molt benvinguts. Ha arribat la primavera, comença a fer una calor que espanta i per tant comences aquella època de pensar en disbrats, la disbauxa i, per què no, pensar que el Nàstic pot assolir la permanència. Perdó, dic permanència, i vam quedar que això seria tabú. No podem dir permanència, és allò de partit a partit, ens hi hem d'agafar. Xolisme en estat pur, i ens el creurem. Partit a partit i a veure què passa. De moment, la plantilla ha demostrat que té algun argument per fer-nos creure que, com a mínim, el partit al partit encara el podrem gaudir. Bona setmana a tots i a gaudir de la victòria. Quim Pons, diria que és la primera vegada que ens envia la seva reflexió posterior a una victòria del Nàstic. Clar, tampoc n'hi ha hagut tantes. Diria que també és la primera vegada, o gairebé, d'aquesta temporada que el Jordi Filgueira i el Jaume Aparicio, exfutbolista del Nàstic i company del diari de Tarragona, respectivament, ens acompanyen després d'un bon cap de setmana. Jaume Aparicio, Jordi Filgueira, és així? No sé si havíeu vingut, després d'una victòria. Jordi, tu que ets més assidu? No, no havia vingut mai amb una victòria. Sí, perquè només hem guanyat 5 o 6 partits, no? És complicat venir després d'una victòria. Merescuda? Merescut l'1-0? Sí, totalment. Jo crec que per fi hi té recompensa un partit complet del Nàstic. Jo crec que ja es va veure una miqueta a Corunya, malgrat es va tapar, és a dir, van tenir ocasions els del Deportivo, però evidentment l'equip jo crec que va fer un bon partit, també contra el Cádiz, a Pamplona. És veritat que l'Osasuna tenia moltes baixes, però jo crec que per moments, i així ens ho van fer veure quan després sortíem del camp i xerràvem amb uns aficionats, i fins i tot un taxista que havia estat també al camp i ens ho deia, diu, és que no he vist l'Osasuna que havia vist sempre, i aquests 2-3 bons partits només s'havia sumat un punt. Jo crec que potser haguéssim merescut algun més, jo no diria que tots, però algun més sí, i aquesta vegada contra l'Albacete jo crec que sí que es va mereixer aquesta victòria. És veritat que van tenir dues, una al final i una altra de Zuzulia, però jo crec que el Nàstic va controlar molt bé el partit, va atacar molt bé. Jo crec que es va veure un Nàstic que no s'havia vist fins aleshores, que combinava, que associava molt bé. Viti va estar, jo crec que va fer un excel·lent partit, i jo crec que al final, per joc i per ocasions fins i tot, diria que el Nàstic es mereixia la victòria. Sí, Jordi? Bé, a mi em va agradar, és per mi el millor partit que ha fet el Gimnàstic en tota la temporada, perquè com bé deia ell, s'associaven bastant, que no estàvem acostumats, i a més el Viti distribuïa amb una banda i l'altra. Es va atacar tant per banda dreta com per banda esquerra. Sobretot amb banda dreta, que vam obligar a que l'Albacete, per parar el Pipa, posés 3 defenses allí, o 3 jugadors atents a parar-li les incursions que feia. Què passava? Que clar, si n'hi ha 3 allí, ne falten en un altre lloc. Llavors, és quan, si Pipa es parava, tirava el joc cap a l'altre costat, podia entrar l'Abram i també entrava. Va ser un partit del Gimnàstic molt
molt bo en aquest aspecte, en què tant atacaven per banda dreta com banda esquerra, que això fins ara tampoc no ho havien fet. I aleshores el físic també està ara molt potent, jo la veritat és que la pressió que van fer durant tot el partit va ser de xapó, i crec que això va desarbolar una mica l'esquema, perquè el que després va dir el Ramix de l'Albacete, no? Diu, no vam ser nosaltres, jo crec que no van ser ells perquè no els va deixar el Gimnàstic. El Nàstic es juga així, el dibuix ha de ser aquest, és a dir, hem d'oblidar per fi aquella defensa de 4, aquells falsos extrems barra laterals. Ara és quan per fi Enrique Martín està sent fidel al que ha estat tota la vida, ell mateix, com a entrenador? Jo és que... Jo crec que al final tu el que has de buscar és el mètode que et doni, que et doni resultats. I fins i tot jo crec que per moments hi havia algun jugador, al principi del partit hi havia jugadors que no sabien si pujaven, si sortien a la pressió, si sortien a buscar o no, perquè clar, porta molts canvis. De fet, jo diria que porta 9 vegades en defensa de 3 i altres 9 en defensa de 4. Vull dir que està molt equilibrada, i si aconsegueix que els jugadors diferenciïn ben bé els dos sistemes, jo crec que és molt positiu, perquè aleshores en funció del rival, i aquí és la clau, no? Perquè a vegades has de jugar molt més que no pas tu, sinó en funció del rival, doncs utilitzar un sistema o un altre. Si aconsegueix que els jugadors sàpiguen diferenciar els diferents mecanismes que té un i l'altre, jo crec que sempre és més positiu dominar 2-3 sistemes que no dominar un. És aquest el perfecte, jo crec que va ser el perfecte per jugar contra l'Albacete. Aquest cap de setmana serà el perfecte pel partit d'aquest cap de setmana, pues, no ho sé, per Oviedo, pues, no ho sé, això jo no sóc el tècnic, no? Jo crec que són ells els que visionen més el rival i per tant decidirà, però jo no em quedaria amb un sistema. Sí que és veritat que pot donar la sensació de bogeria, d'ara poso aquest i ara poso l'altre, si aconsegueix, insisteixo, que els jugadors en sàpiguen trobar les diferències. A vegades ha donat aquesta sensació d'incoherència. Sí. Que no sé si també la patia el jugador. Bueno, el jugador, aquests canvis de sistema i això, li trastoquen una mica. El 80% dels jugadors aquests, amb el 4-4-2, l'han jugat un grapat de vegades. Un grapat, gairebé sempre. Ara, amb aquest sistema, jo crec que si és qüestió de treballar-lo, jo si el treballa i no hi ha lesions, que per exemple el Pipa pot jugar per banda, Abraham per altra banda, no sé si tenen, perquè el Sikoris que podria ser per banda dreta el substitut i per banda esquerra no veig ningú que pugui fer la tasca de l'Abraham, així de memòria, vull dir, perquè són molt importants aquests dos carrilers, perquè aquests dos carrilers si es treballen bé i si es parlen i juga l'equip junt, poden jugar com ahir, que jugaven avançats, o poden fer la defensa de 5, i aleshores també d'això, que en un moment determinat vols fer un 4-4-2, puges el Fali amunt i tens els dos laterals, els dos centrals, i tens el 4-4-2 muntat, o sigui, que en un moment determinat el pots fer, però jo crec que el que ha de fer és treballar aquest sistema, perquè té ara mateix els dos, per mi, els dos bandes, el Pipa, sobretot a casa, que jo el que li demano ja és que a casa, a fora de casa, rendeixi el mateix, perquè té possibilitats i qualitat per fer-ho. I amb aquest sistema, treballar-lo, i si el treballa. I després, una altra cosa que ha de fer per mi, l'estratègia. Perquè consideres que no s'està treballant l'estratègia. Bueno, amb tres torres... Mira, nosaltres tenim... Ahir, per exemple, hi havia Fali, l'argentí i el veneçolà, els tres d'això. Els noms ni me'n recordo ja. Noguera i en aquest cas també Miquel. Llavors tenim el canter, 4 de més de 1,80 m, que van bé de cap. Vull dir, amb 4 així d'aquest nivell d'alçada, tens que aprofitar les jugades d'estratègia. Hi ha equips a tot arreu que amb 4 persones així, jugadors potents per dalt, al final de temporada t'han fet 15 o 17 gols. Jo només que d'aquí a final de temporada en fessin 5 o 6, jo crec que miraríem la classificació d'una altra manera. M'agrada que ho comentis, perquè a les acaballes de la crònica del Jaume Aparicio, aquest diumenge al diari de Tarragona, ell també ho destacava, i realment és un art, picar una crònica ràpid al mateix estadi, que has de marxar ràpid, que hi ha una roda de premsa, que has d'anar a zona mixta, fer certes reflexions que van una mica més enllà, per mi té mèrit, i no deixa de ser un art que practica gent com el Jaume. Tu ho destacaves.
por poner un pero, crec que deies, per buscar algun però jo no tant alguna carència. Jo no tant perquè no s'aprofiti o no, que sí, que evidentment, sinó perquè vaig veure que en més d'una ocasió, dos i fins i tot tres vegades, dos jugadors compartien trajectòria, moviment. I això és que tots dos o bé no sabien ben bé quina trajectòria havien de marcar, o ben bé no li havien dit ningú i els dos, tres jugadors doncs van fer la que van veure que era la més factible. I aleshores és aquí on vaig destacar, dic, ostres, aquí falla alguna cosa. Quan xoquen dos, tres vegades, és que falla alguna cosa. No li treus la pilota. És que, de fet, jo crec que hi havia una que era claríssima i que s'avança a Miquel, no sé si va ser s'avança a Miquel i no pot rematar o remata Noguera i defensa i bloqueja Miquel. Situacions una mica estranyes, no? per una jugada d'estratègia. Jo crec que això és una cosa que s'ha de treballar, a banda dels que deia ell, en Fali també remata molt bé de cap. És una faceta, un aspecte que el Nàstic ha de treballar molt perquè bé, en partits com per exemple el del cap de setmana contra l'Albacete, amb el qual estàs jugant bé però no estàs trobant aquest camí, doncs un córner, una falta lateral, doncs t'adona aquesta opció, no? I guanyar 3 punts. Jo crec que per exemple a Oviedo, doncs que pot ser un partit d'aquests més aviat feos, de molt de lluita al mig del camp, doncs una acció puntual d'estratègia, doncs tu pots resoldre. Penal a acaballes del partit, quan signàvem l'empat perquè no ens quedava més remei, perquè diuen sempre allò que al descompte només poden passar coses dolentes, a vegades passen de positives. Penal favorable al Nàstic. Et va sorprendre el llançador? Em vaig cagar directament. Jo quan vaig veure que l'agafava Sadi, jo no vaig voler mirar, jo vaig estar a punt de posar-me sota la taula i dir-li al meu company, Juanfran, ja m'avisarà si marca o no marca, o pal. Perquè, és a dir, no ho sé, jo amb Butxe al camp, si no hi hagués estat Butxe, bueno, jo crec que Canté, jo qualsevol aquí jugador que porti temps i que en sàpiga tirar penals, doncs ho hagués trobat lògic, no? Que l'hagués agafat Sadi, un jugador més aviat pel ronron que està generant, no? Que quan va sortir, va veure aquell moment de la gent de ha sortit, s'ha de veure què farà aquest, i que no li estan sortint les coses, diguem-ho clar, vull dir, no aconsegueix despenjar ni una pilota, no aconsegueix rematar ninguna, no guanya cap duel aeri, ni molt menys pel terra, no aconsegueix jugar d'esquenes, vull dir, no li estan sortint les coses. I resulta que com m'imagino que com el va provocar ell, o va rematar ell, i la mà el va tocar d'aquest remat, va pensar, pues esta es mía. Bueno, sí, diu molt de la personalitat, diu molt d'aquesta criança freda, no?, del Finlàndia, que se va dir, a mi m'és igual que em xiulin, que el run-run, jo agafo la pilota, la planto, i amb molta serenor va marcar. Insisteixo, jo, vaja, quan vaig veure agafar la pilota i volia marxar del camp. A la teva època hi havia jerarquia a l'hora de tirar penals? Sí, sempre hi ha marcat, el primer d'això, si es troba bé, és aquest jugador, el segon i el tercer, tres sempre hi havia marcats per ordre, eh? Vull dir, l'únic que feia canviar l'ordre és allò que estàs malament, que no, avui no tinc el dia, que el treia el número dos, i si no el número tres. Però si coincidien els tres, sempre era així. La jerarquia sempre ha existit. Això diu molt de Sàdic, a favor d'ell, mèrit de Sàdic, de mèrit d'altres? Sí, de falta o de mèrit. Jo després vaig preguntar i em van dir no, és que no volíem provocar cap discussió en un moment com aquest, i com la va agafar amb tanta confiança i amb tanta seguretat en Sàdic, doncs ningú va dir li trec la pilota, perquè seria treure-li la pilota directament de les mans. Per no provocar encara més cap complicació, em diuen que el que li tocava, que tots sabem qui és, que era per mi, i que Uche va decidir no entrar, deixar que xutés, i evidentment si el fallàs, deixar que el pengéssim des del pal major del nou estadi. Sí, per sou, per veterania, per trajectòria, podia ser Uche l'opció més lògica. Servidor va seguir aquesta darrera acció per l'aplicació de mòbil, estàvem tornant del directe del CBT aquí a TAC12 i utilitzaria la mateixa paraula del Jaume Aparici, però realment em vaig alegrar de veure que aquest Sadi, que no està tenint presència en positiu a Can Nàstic, de moment era capaç d'assumir els galons, assumir el pes i provar, i a sobre marcar, perquè no arriba a marcar i estaríem ara mateix a la segona B. El pengem de pel major. Després de penjar l'estaríem ara a segona B ja. Si no ho estem, bueno... Ho estem, sí? No ho estem. A veure, el cap, sincerament, el cap ens diu que sí.
si tu hi penses fredament, agafes, si no fos el Nàstic i el Córdoba està a segona B, òbviament el Córdoba està a segona B. Pots recuperar la classe, Pazos, company? Perquè volem saber si realment aquesta victòria serveix per enganxar-nos o no. De moment ha servit per això, per enfonsar el Córdoba. Bueno, per això t'ha dit que el Córdoba està en segona B, sí, tothom veu, sí, sí. Mm. Bueno, és que són dos punts. El cor em diu que no. Que no, que això no està fet, que hi ha vida i que i ho intentarem. Mira, que bonic això, Jaume. És que a més era una jornada... No ha jugat amb el Reus, eh? Bueno, però sí, està ja en una dinàmica que és capaç de perdre contra... Però és que aquesta símptoma, i ara m'anava a referir amb això, no? Aquest puntal de... És que no han jugat contra el Reus. Sí, guanyarà aquell partit, però és que el Nàstic també pot guanyar. Ha de guanyar, és a dir, no és allò que sumen 3 punts i tu no pots sumar, no, tu tens l'opció, el Nàstic ja ha jugat aquest partit i en aquella jornada, no sé si el Córdoba, ara no recordo, si el Córdoba va aprofitar... Un juga amb el 100% d'efectivitat i l'altre... Però tu pots guanyar, sí, però és que, clar, sí, pots mirar l'ampolla mig buida o mig plena, vull dir, tu tens l'opció de guanyar. Són jornades que jo les anomeno de defensa. Tu has de defensar. Més que atacar, en aquestes jornades has de defensar la distància que hi hagi amb el Córdoba, amb l'Extremadura, amb el Saragossa, amb el Lugo, ja per exemple no, i el Tenerife tampoc. I compta amb el Tenerife perquè tenen una dinàmica pitjor i compta amb el Lugo que va amb una dinàmica encara pitjor que el Nàstic. I aquests dos ja n'han jugat. Perquè on s'acaba, companys, la Lliga del Nàstic? Tenim aquí la classificació, Numancia, el 14è classificat. Fins aquí, Jordi? Jo baixaria el Rayo Majadahonda. El 15. Del 15 per avall són la nostra lliga. El Numancia, dos puntets són molt, a més. Sí, sí, però... Jo crec que al final... Jo crec que hi ha un alt... Sempre hi acaba l'havent un Elche, un Alcorcón de fa dos temporades que va tocar... Si no va baixar, va ser miraculós, més que el Nàstic aquell any. Vull dir que sempre enganxen una mala ratxa i jo crec que el Lugo i el Tenerife i el Saragossa... Els hi costarà, els hi costarà també, vull dir que... I el Nàstic, el bo que tenim és que portem tota la temporada aquí al fang, sabem com ens hem de moure, i el Saragossa... Som uns especialistes. Bueno, però és que com la Romareda es vegi amb zona de descens, ja veurem com es porta, Baixa Saragossa dintre de dues o tres setmanes, i al minut 20 te posa 0-1, i a Saragossa comencen els xiulets, perquè aquell camp també és un camp... Amb qui t'agradaria o amb qui us agradaria que se la jugui al Nàstic? Primer s'ha d'arribar viu, a les acaballes de la temporada. Clar, juguem a casa contra el Lugo, no? Aquella última jornada. Clar, contra el Lugo. Però més enllà d'aquella jornada, seria un bon rival al Saragossa? Sí. Un gran, que costa molt que baixin els grans. El Mallorca també era un gran i també va baixar. Al final, i el Mallorca també té copes i també ha jugat a Europa i... És a dir, que la dinàmica històricament negativa del Saragossa t'agrada, dels darrers anys. Bueno, a més que el Saragossa té un altre problema, vull dir, el problema esportiu, hi ha un problema econòmic, i això els jugadors ho saben, i això el club ho sap, i això la pressió, i insisteixo, al nou estadi, per bé i per malament, l'afició sol ser molt neutra, és a dir, recolza quan van molt bé les coses i quan va molt malament, bueno, sí que critica, però tampoc és agressiva com pot ser una Romareda. Una Romareda fa dos anys, o l'any passat, crec que va ser amb el play-off, bueno, els portava, perquè els va portar directament al play-off i els va portar a la final i si no van pujar va ser per uns detalls petits que va haver-hi, però és que quan està de males... Compte, quan està de males baixen. Quan està de males la Romareda pot ser molt dura amb els seus jugadors i això un jugador veient un camp com la Romareda cridant i amb l'agressivitat que té aquell camp, que a més ho dic personalment, té molta agressivitat, és perillós. Aquesta classe caldria posar fletxetes vermella cap a baix, el que té una tendència negativa, el Saragossa per exemple. Jordi, al Nàstic li podríem posar una fletxeta verda? La tendència és ascendent? Tot i els resultats de les últimes setmanes, que no han estat positius, que no guanyàvem des del mes de gener amb un Tourmalet. Tens raó, és cert, el calendari ha estat complicat. La veritat és que sí, perquè cada vegada, si partim del partit possiblement de la Corunya, no? Més o menys, podria ser, quan hem començat cada vegada a fer coses positives. Abans, amb les Palmes ja havíem fet bons partits a casa. Sí, tens raó. Les Palmes també va ser un partit que no mereixia. A fora ens havíem... Canviàvem molt. Però ara sí que s'ha mantingut una regularitat. La veritat és que ha anat pujant.
A veure, una cosa important, i ho va dir l'entrenador també el dissabte, vull dir, el tindre el 0 a casa és superimportant, se n'ha donat compte. 5 partits enrere portava una mitjana de més de 2 gols per partit, ara segurament que està per sota d'un gol. Això és molt important. Si tu tens la sort de que la defensa, amb la fermesa que s'està veient, encara se senta més, i al zero, sempre tens alguna ocasió, sempre tens. A Corunya mateix, podíem haver, els últims minuts, podia el Pipa fer l'1-2, haguessin guanyat i ningú hagués dit res. Sí, va tindre moltes ocasions, però qui ha fet els gols? El Gimnàstic, no? Pues això és el que... I la veritat és que el canvi que està fent ara, des de la Corunya a ahir, al dissabte, jo crec que hi ha un canvi important d'això, físicament, de joc, abans, perquè si parlem de la Corunya, 3 passes seguits les van fer 3 vegades, potser. Ahir no, ahir constantment eren canvis d'orientació, toc, pum, pam, vull dir, es ve un altre tipus de futbol que fins ara, a més, acompanyat amb una despesa física molt important, i amb una pressió important, que és el que ens ha fet pues, que l'equip contrari, el Albacete en aquest cas, un que està tercer, no hagués pogut desenvolupar el seu joc. I deixa'm que apunti amb aquesta pressió la importància d'un jugador com Kanté. Jo, per mi, sí, pot estar més o menys Luis acertat. Luis Suárez ja ho sabíem, ja coneixíem, té aquesta agressivitat, aquesta força d'anar, i fins i tot ara que està físicament molt millor que quan va començar, que als últims 20-30 minuts ja no podia, ara està molt bé físicament i els aguanta. Jo crec que l'arribada de Kanté, i aquí igual que diem, critiquem, que s'ha dit, doncs, no ha estat un encert, l'arribada de Kanté per mi ha estat un gran encert, vull dir, ha revolucionat l'atac, ha afegit aquesta agressivitat, aquesta pressió alta, a més, té molt bon nivell per combinar, juga molt bé, se la juga i té radar, vull dir, jo crec que la figura de Kanté hi col·labora perquè a banda va començar a jugar contra el Deportivo, vull dir, va sortir a la segona part i va ser quan el Nàstic es va sacsejar una miqueta. Jo crec que té molt a veure amb això, i deixa'm que foti un petit pal al senyor Enrique Martín. Jo no sóc de ficar-me amb qui ha de posar i amb qui no ha de posar, però que Noguera no estigués al partit d'Osasuna, perdoneu, però jo no ho entenc. La recuperació d'aquesta línia de 5, 3 centrals, ha permès que Noguera ara faci tripleta, amb, en aquest cas, Fali i Miquel Villanueva. Sí que va sorprendre que Noguera, que estava sent el central referència des que va arribar, quedés fora. És que fins i tot l'altre dia va fotre una jugada. El seu dia Viti també, no tan sols per problemes mèdics, havia desaparegut. Va fer una jugada que va sortir, i és veritat que li va faltar el remat, que va poder rematar molt millor, que no ho va fer bé a l'última, però és un defensa, però la jugada que fa, com surt, com filtra i com arriba, sorprenent a tothom, és que... Saps què passa? Que això ja ho fa, perquè va vindre el que es va posar malalt l'altre dia, francès. Barrada. El Barrada va venir, que va dir que estava 6 quilos per sobre d'això, sí. I al cap de 4 dies va jugar, sí. Hasta que el va tornar a treure, no? Vull dir que hi ha coses que no se les pot imaginar ningú i les fa, no? Si se'n recordeu d'Aito García Reneses, jo feia aquesta comparativa, no? Aito García Reneses, em recordo perquè el meu pare, quan veia el partit, sempre es posava molt nerviós perquè era un jugador en aquella època, et parlo d'Audi Norris, que fotia 5 tiros, tots els ficava, tot, tenia un percentatge, la canasta així, i el veia que estava en ratxa, feia Audi al banquillo, perquè no volia que ningú sobresaltís massa, i em va recordar aquesta impressió de... Però com pots sentar a Noguera si està sent el millor, no? Això és perquè estava més a prop de fallar Audi Norris que no pas de seguir allargant aquesta dinàmica. Exacte, però mira, buscava aquesta, no? Però sempre sorprenia perquè el jugador més en ratxa la sentava. Doncs em va semblar una miqueta similar, no? Noguera, que estava bé, que no sé què, assegut a la banqueta. Sí, o Viti, que ho deia abans. Casos curiosos que ara ell mateix ha destacat a la sala de premsa. Viti, sí, és veritat que ha tingut algunes petites molèsties, sí, i això també... Sí, que hi ha hagut setmana que ha estat baixa, en qualsevol cas és providencial. S'ho pensarà molt en tornar a fer canvis, eh? Tindrà que ser per motius, per exemple, que ara el Tioner té un altre cop suspensió per targetes, no? Jo diria que no encara. Pobre, no li ha donat temps encara. Em sembla que en tenia 4 ja. Si no, tant de bo, tant de bo. Però si no, no farà canvis. I ara el Guerra i l'altre que està... L'Ivan López. L'Ivan López, bueno, doncs
tindran temps per poder no apressurar-se a posar com el va posar el Guerra, el va posar i va tornar... Sí, també hi ha Ramiro Guerra, que en principi ja està entrenant amb els seus companys, i bé, han començat ara, comença Ramiro la seva pretemporada. Si no, a qui posarà, si és que realment té una... En cas de baixes, que és natural que les anirem patint. Queden 13 jornades, 24 punts, 39 punts per davant. Si els sumem tots, freguem el playoff. Imagineu-vos si podem fer coses aquesta temporada. Busquem els 45, que segur que amb 45 gairebé ens podem arribar a salvar. 45, entre 50 a 45, per allà ho tindrem. Jaume Aparicio, Diari de Tarragona. Gràcies. Jordi, que lluny, que estàs? Un plaer tenir-vos i poder parlar d'una victòria del Nàstic. Tornem a més coses. Fins ara. Estàvem ara fent un cop d'ull a la base de dades grogues del Nàstic. Recordeu que Tioni el seu dia va ser expulsat. Aquelles grogues en principi no comptabilitzarien com a dues grogues, sinó com a una vermella, i això suposaria que Tioni, com deia la tertúlia el Jordi Filgueira, sí que seria baixa diumenge al camp de l'Oviedo. En qualsevol cas, esperarem l'oficialitat per part del Club Gimnàstic per poder comentar-ho també al llarg de la setmana al Notícies 12. Qualsevol baixa ara seria especialment molesta perquè dona la sensació que és millor no tocar res quan les coses comencen a funcionar. Un dels recanvis a la segona part va ser Antonio Cotán, un dels fitxatges d'aquest mercat de l'hivern. Antonio Cotán, què tal? Bienvenido. Hola, buenas. Oye, entraste y fue a besar el santo, ¿eh? Cambió el partido. Casualidad o no, viviste un final de partido en el césped de los que era necesario, ¿no? Supongo que el equipo realmente necesitaba eso, no solo ganar, la épica. Sí, al final el equipo hizo... muy buen partido, no dejó de luchar, y al final pues la recompensa en ese minuto, creo que no lo merecíamos y al final fue muy bonito para todos. Ya tocaba quizá, ¿no? Sí, porque no está dejando del equipo, no está dejando de trabajar, no, nunca deja de creer y como te he dicho, el partido de Albacete creo que anímicamente pues nos ha venido fenomenal. Y como se dio, pues muy bien, así, la alegría para todos, para la afición, y bueno, y es un punto de inflexión para intentar ir a Oviedo y conseguir los tres puntos. Fíjate que veníamos de semanas, Pamplona, en su día Cádiz, Deportivo, en La Coruña, en las que decíamos, el equipo ha podido, ha estado ahí, pero no acababa de llegar. Al final, si no llega, por mucho que argumentemos algo que no fue, no ha sucedido y el discurso no se aguanta. Bueno, al final el resultado, ganar queremos todo y bueno, esta semana creo que lo hemos conseguido merecidamente. El equipo siempre nos da un balón por perdido desde el primer minuto hasta el 90, 94. Y bueno, al final hay que reforzar esta victoria y ir partido a partido y preparar ya esta semana pues para ir a Oviedo por los tres puntos. Ens acaben de confirmar per l'orella dreta el company de premsa del Nàstic, Adrià Batiste, que Tioni és baixa per acumulació de grogues, no podrà jugar a l'Oviedo Nàstic. Antonio, más opciones para ser titular, que también hay que ser un poquito egoísta y entiendo que uno tiene que estar pendiente de todo. Habrá bajas y ahí estarán pendientes jugadores como Cotán. Bueno, yo trabajo para que el míster decida y ayudar y aportar al equipo lo que tengo. Y voy a partir de ahí... que ganemos todo, al final todo lo bueno que pase nos beneficia a todos y ese es el camino. En cualquier caso, mejor no tocar mucho algo que empieza a funcionar. Parece que poco a poco Enrique Martín está dando con la tecla. Sistema, dibujo, sensaciones, engranajes, empieza a parecer que algo está cambiando. Sí, el equipo, yo desde que el mes este que llevo, el mes y medio, pues... los entrenos de cada partido, pues esa intensidad, ese no dejar de creer, el insistir, pues es una de las claves que tenemos que reforzar y ir a, como te he dicho, no pensar más allá de Oviedo y en Oviedo pues darlo todo y pues intentar hacer una racha buena y las cosas pues se verán de diferente manera. ¿Qué tal sienta dejar de ser el colista? Bueno, al final nosotros nos centramos en partido a partido, sabemos que tenemos estos partidos y lo que queda de temporada va a ser muy intensa, donde los puntos todos los rivales van a querer sumar y nosotros pues tenemos esa necesidad
de conseguir los máximos puntos posibles y bueno, en ese es el camino de no dejar de creer y de trabajar la semana para preparar el partido del fin de semana y ir a por todas. Decía Jaume del diario Tarragona que esa una semana la defensiva en la que Lugo iba a sumar, el Nastic salió vivo de un tramo de calendario muy muy difícil del que podía salir completamente descendido. Y el Nastic sigue vivo. Sí, claro que sí, seguimos vivos y no vamos a dejar de luchar. Es un punto, como te he dicho, ganar con la gente, no lo merecíamos, llevábamos tiempo sin ganar, pues al final anímicamente pues, para todo el grupo y para toda la gente pues, le viene muy bien y vamos a afrontar pues, el próximo partido con las ganas y con la misma intensidad que lo llevamos haciendo hasta ahora. Ganar en casa vale un poquito más, ¿no? También para que la afición no deje de creer. Cuando se gana fuera de casa es genial, poca gente gana fuera de casa, poco se gana fuera de casa normalmente, pero el hecho de que el nuevo estadio por fin vea lo suyo, sumar de 3 en 3 después de más de 2 meses, eso seguramente vale la pena de cara al próximo partido también en casa, que la gente se anime, que la gente vuelva a creer también. Claro, que nunca deje de creer, que nosotros pues lo vamos a dar todo, no vamos a dejar de insistir y que pues anímicamente pues para todo y cómo fue el partido pues creo que es una alegría tanto para la afición como para el equipo y creo que esto nos va a reforzar mucho para lo que queda de temporada. Tenemos un Tenerife en dinámica más bien a la baja, un Lugo en una dinámica similar pero que ha ganado porque jugaba contra el Reus, un Zaragoza que también viene de mal en peor, el Córdoba sigue abajo, Extremadura sí que es cierto que ganó esta semana a Córdoba. ¿La dinámica del Nastic es superior a la de la mayoría de sus rivales directos? Yo creo que la dinámica del Nastic es ir partido a partido, trabajar la semana como si fuera la última y al final los puntos que consigamos pues dependerá de nosotros, de lo que hagamos. Al final no mira más allá, sino que al final de temporada nos pondrá donde nos merecemos y bueno, trabajar, también trabajar disfrutando porque es un reto bonito y creo que estamos capacitados y podemos sacarlo adelante. ¿Cómo viviste el penalti? Ese instante previo en que Sadik decide asumir la responsabilidad. ¿Eres de los que mira, de los que no mira? Un poco qué pasó por tu cabeza, ya que te tocó vivirlo cerquita, jugando en ese caso. Yo tenía mucha confianza en Sadik. Cogió el balón y es un tío, pues, muy buen jugador y creo que al final galones y coger en la situación que estábamos y al final que meter ese penalti pues una alegría para todos y bueno yo intentar por si acaso me cogí el rechace pero bueno al final salió bien y me alegro mucho por Sadi porque no deja de intentarlo y después por todo el equipo porque se lo mereció, hizo un partido muy bueno. Y al final el gol es lo que refuerza a un delantero centro como Sadi, que le echó estrenarse con la camiseta del Nastic. Una más, Antonio, Oviedo, pues ganar, y da igual si es el Oviedo, el Osasuna, el Albacete, sea quien sea, no queda más remedio que encadenar una racha imponente de resultados para empezar a respirar un poco. Sí, porque hemos demostrado en estos partidos anteriores que el rival sabemos que estaba arriba, pero al final el Nastic ha competido con todos, ha podido ganar y bueno, y creo que esta semana pues con esta victoria creo que vamos con confianza, nos ha venido muy bien y creo que en Oviedo podemos, jugando a nuestro fútbol, podemos sacar el partido adelante y creo que no tenemos que dejar de luchar y bueno, ir partido a partido que es lo más importante y no pensar más allá. Cotán, gracias. Dale, y enhorabuena por la victoria. Hem de sumar i sumar i encadenar una ratxa important per començar a acostar-nos de valent, ara a 7 punts, d'aquesta possible permanència. A Oviedo, oficialment ja, sense Tioner, sancionat per grogues. Tornem tot seguit amb la resta de l'actualitat esportiva del cap de setmana. Més esport, comencem pel futbol, tercera divisió, resultats, grup 5 d'aquest grup català, tercera divisió, on tenim la Pobla de Mafumet, que va guanyar el camp del Cerdanyola, 0-2, Cerdanyola 0, Pobla 2, a més del Sant Andreu 5, Escó 0, l'Escó ja ha anunciat
que no continuarà la temporada vinent a la tercera divisió. Punt final a una etapa exitosa d'aquest sènior de l'Escó. Veurem com acaba tot plegat. I Sant Cristóbal 2, Reus B 1. Classificació del grup 5. L'encapçala la Lliga, l'Hospitalet amb 64. Jugaria la final directa per pujar a segona B. Playoff llarg per Prat, Llagostera i Horta, molt lluny. El Reus B, bé lluny, a 5 punts. La situació econòmica és la que és, també la del filial del Reus Deportiu. La Pobla gairebé salvada amb 40 punts, 15 més que l'Escó, zona de descens. Anem a aquestes imatges de la victòria 0-2 de la Pobla a Mafumet al camp del Cerdanyola de Toni Carrillo. El primer gol, ara el veurem, va arribar al minut 27, obra de Joel. Aquí veiem com s'avançava el porter local. És la tercera victòria seguida del filial del Gimnàstic de Tarragona. 9 punts consecutius que serveixen per virtualment assolir la salvació. No sembla que haguem de patir molts descensos de segona B a tercera d'equips catalans. Això ajudaria a posar una mica més barata la permanència a tercera divisió. El segon també va ser de Joel al minut 83. Aquest cap de setmana a casa, diumenge al migdia, Pobla-Sant Andreu. Escoltem Alberto Gallego. Diu tenir la sensació que el seu equip comença a sentir-se una miqueta més tranquil, que comença a ser una mica més equip. Teníem clar que avui era un dia important per poder mirar endavant i treballar amb més confiança, amb més tranquil·litat, que la classificació no sigués un condicionant pel treball durant la setmana. I bé, amb les característiques ja de propi filial que té i sabent que molts entrenaments, pues, els jugadors que acaben jugant el diumenge estan amb el primer equip, això ens donarà molta confiança per poder encarar els partits que venen i poder treballar una mica més tot l'aspecte tàctic i de com volem jugar. Doncs felicitats, i cal tenir en compte que jugadors com Salva, Viti, estan en dinàmica primer equip, són importants amb el Nàstic a segona divisió, no els tenim a la Pobla, i al cap i a la fi d'això es tracta el planter. De nodrir de jugadors, la primera plantilla. Segona catalana, grup 6, Pobla B 0, Valls 2, Torreforta 3, Gandesa 1 i Vilaseca 0, Tortosa 2. Amb aquesta victòria tot igual, o una miqueta millor, perquè el Valls segueix com a líder indiscutible de segona catalana, 65 punts, 12 més que el Callà, sens directe, promoció per pujar primera respectivament. El Vilaseca s'allunya 4 ja de la possible permanència marcada pel Vendrell. El Torreforta s'acosta una miqueta, encara molt lluny, en qualsevol cas, l'equip del Sergio Paz. Tercera catalana, grup 2. Borges del Camp 5, Racing Bonavista 1, Bonavista 4, La Selva 1, Camp Clar 2, Salou 5, Escola 3, Mas Pellicer 2 i La Floresta 3, Falset 1. El grup 2 de tercera, que queda amb les Borges, líder, 64, Pujeria, 63 i playoff pel Bonavista, 47 La Floresta, 39 Salou, 38 Racing i Escola Sant Pri Sant Pau, zona de descens, Camp Clar amb 19 puntets. Anem al grup 3, també de tercera catalana, Roda de Barà 4, Altafulla 1, Atlètic Valls 3, Salauri 0, Banyeres 1, Torredembarra 6, Sant Salvador 2, L'Arbós 2 i Constantí 1, Montblanc 5. D'aquest partit veurem imatges. La taula, líder, Roda de Barà, 59, ascens. Playoff pel Montblanc, 52, ben a prop, Atlètic Valls amb 50. Altafulla, allunyant-se, 5è amb 40, 31 pel Sant Salvador. Constantí patint amb 24, possible descens, 23 i 20, Torredembarra i Salauris. Anem a veure les imatges d'aquesta victòria del Montblanc al camp del Constantí. 1-5, victòria clara d'un Montblanc que no perd des del mes de desembre. Aquest va ser l'únic gol de la primera meitat. Era el 0-1 per part del conjunt de la capital de la Conca de Barberà. Ja la segona meitat, després del 0-1 de Becerra, Valcárcel, que acabava d'entrar al partit, Cristian Valcárcel, va fer el 0-2. I atenció, perquè en poc més de mitja hora, bé, en menys de mitja hora, en 29 minutets, Cristian Valcárcel va fer 3 golets, un hat-trick. Aquí tenim, per sota de les cames del porter local, aconseguint el 0-3. El Constantí, que encadena així 4 derrotes seguides, dues d'elles com a local, i que frega aquell possible descens de categoria. Aquest era el 0-4. Aquest cap de setmana, el Constantí, que jugarà fora de casa amb la necessitat de sumar una victòria, serà el camp de l'Altafulla, mentre que el Montblanc rebrà aquest Altafulla, que fins fa poc era rival directe, ara en principi gairebé despenjat del tot. 0-5. Valcárcel, aquí, completava la seva tripleta. I poc després ja el 1-5 definitiu per part del Constantí, i que tancava el partit. I així ho deixarem, amb aquest golet. Més resultats i classificacions. Obrim plana poliesportiva. Aquí tenim la Lliga EVA, la Copa Catalunya i la Primera Catalana. Aquestes dues últimes en clau femenina. CBT 68, Cornellà 73. CBT 68
Igualada, 73, que està malament. Castellbisbal, 53, Valls, 93 i Salou, 89, Buit Mataró, 63. A més, el partit del CBT el van fer a la tele. Copa Catalunya, TGN, 75, Igualada, 62. I a la primera catalana, Castellbisbal, 49, Valls, 62. Ara amb la classe. Per situar el Club Bàsquet Tarragona encara com a líder, ara empatat amb el quart. Clar, va punxar Berni Álvarez, el quart ho va aprofitar. El tall es queda ara només una victòria de distància i no pas a dues com la setmana anterior encara. El Salou, setè amb 11 victòries, salvadíssim. El Valls, virtualment salvat, queden 6 jornades, 3 de marge respecte a la zona de promoció per la permanència a Lliga EVA. Classificacions femenines, Copa Catalunya i Primera Catalana, el TGN Bàsquet, que se situa a una de distància de la permanència directa. La setmana passada érem a dos, és a dir, que hem millorat gràcies a aquest triomf contra l'Igualada. A Primera Catalana Femenina, tot igual, el Valls, al seu ritme, velocitat de Creueles, de Benet i Bàñez, segueixen líders en solitari, Morell i Plom Salle també a la part alta. Veiem imatges d'aquest CBT Igualada, perquè a les acaballes del partit dominava de 6 l'equip de Berni Álvarez. Espectacular barret del jove David Lores contra del CBT i això seria opció de 2-1. Aquí vam tenir la sensació que el partit podia acabar-se a favor del CBT, tot i que Ferran Torres jugava sense entrenar i amb grip, tot i que Pape Mbaye està en plena pretemporada i sortint també d'una edema ossi, tot i les molèsties musculars de Dani Tugores, tot i la lesió i baixa de Dani Fernández, tot això jugava en contra i davant hi havia un gran rival i aquest rival, a base de triples, va remuntar el partit en els darrers instants, els darrers minuts, com aquest de fons. En definitiva, que algun dia s'havia de perdre. Dissabte, 6 de la tarda, una altra vegada en directe, TAC 12, Club Bàsquet Valls, Club Bàsquet Tarragona. Aquest CBT Igualada ja el podeu recuperar al nostre web, tac12.tv. Anem cap a Salou perquè tenim també les imatges de la victòria del Salou, segona seguida a casa, 8-9-6-3 contra el Buet. Un partit que estava pràcticament sentenciat al descans i que amb un parcial de 21-4 al tercer període va acabar de sentenciar-se. Marc Culler, 19 punts, Eloi Galofré, 17. Joc coral d'un Salou amb profunditat de banqueta que s'està agradant i que vol seguir agradant-se dissabte a 6 de la tarda a la pista del Martorell. Malgrat que pel que fa a la classificació ja no hi ha res en joc. No podem aspirar a la part alta, tampoc patirem per salvar-nos. Aquest equip nouvingut a la Lliga EVA. Felicitat, felicitats i felicitat també, màxima. La dels de Jesús Muñiz. Tanta com el TGN Bàsquet, que va guanyar a casa l'Igualada, 7-5-6-2, per trencar una dinàmica negativa de dues derrotes seguides. Ara a una de distància d'aquesta possible permanència directa. Laura Hughes, 19 punts, 16 i 14, Cristina Peña i Laura Pascual. Bon paper de jugadores molt i molt joves, com Sofia Llanos, una jugadora cadet que va marxar cap a casa amb 8 punts en 9 minuts i 2 triples inclosos. El planter del Saco, dirigit també per Juan Carlos Arjona, que dissabte tornarà a jugar a casa contra el Roser a 6:45 de la tarda. Queden 9 jornades i som a una d'aquesta possible salvació directa, que ha de ser l'objectiu. No volem patir pas i tenim la sensació que la dinàmica és el suficientment positiva com per no patir. Segona divisió B, aquí sí que estem patint. Manresa 5, Salou 3. Ara veurem la classificació. Superliga 2, Mintonet Almeria 3, Voli Sant Pere i Sant Pau 1 i Nacional Catalana d'Hoquei, Ripollet 3, Vilaseca 6. Com queden les classificacions? El Salou, un punt, bé, un punt ja no. Empata amb la zona de descens, a tercera. Això és la segona B del futbol sala. A la Superliga 2, el Mintonet se situa a 1 del Voli Sant Pere i Sant Pau. Places de play-off descens a Superliga 1. I fixeu-vos, Leganés i Mediterrani també són rivals quan queden res, 3 setmanetes de competició. Nacional Catalana d'Hoquei, s'acaba la fase 2, som segons, 30 punts. Això significa que ens creuarem una altra vegada amb el GEC de Girona. Un repesca que començarà aquest cap de setmana al pavelló de Vilaseca. La tornada a domicili. Els guanyadors jugaran la fase d'ascens a Nacional Espanyola. Els perdedors, la final, per no baixar a Nacional, bé, a Nacional, a Primera Catalana, és a dir, cal evitar el que va succeir l'any passat, que vam caure en aquesta repesca contra qui? Contra el mateix GEC. Ara en parlarem de tot plegat, perquè tenim protagonistes a la tele. Passem abans, però, per Torredembarra, on va celebrar-se el campionat territorial de patinatge solo dance, en aquesta modalitat de solo dance. El Club Patinatge Artístic Torredembarra va ser l'organitzador de la trobada amb la col·laboració de la Regidoria d'Esports Local i també de la Federació Catalana de Patinatge. Va comptar-se amb la presència de 21 patinadores torrenques, 3 del conjunt del Vendrell i una altra de l'Aldea. Totes elles van competir per assolir una plaça
el Campionat de Catalunya amb imatges tan xules com aquesta al pavelló Sant Jordi del municipi de Torredembarra. Ho dèiem fa uns moments i actualitzàvem una classificació nacional catalana d'hoquei sobre patins que, punt final, així es queda amb el Vilaseca, segon classificat. Ja sabeu que és un sistema competitiu complex i som generosos amb el qualificatiu. Arrenquem la temporada amb dos grups, els quatre primers de cada grup se'n van al grup de dalt, els altres se'n van al grup de baix, però després ens creuem, els quatre millors de baix es creuen amb els quatre millors de dalt. I això li diuen, li diem, repesca. És on hi ha el Vilaseca. És el tercer esgraó de l'hoquei sobre patins i tenim encara opcions d'aspirar a l'ascens al segon esgraó, la històrica Primera Espanyola. Hoquei Lliga, Primera Espanyola, Nacional Catalana. Situats, què passaria si caiem a repesca? Que marxaríem per segon any consecutiu a la final per la permanència. Recordeu aquella final contra l'Igualada? Doncs no passarà perquè l'Igualada no hi és i perquè estem segurs que el Vilaseca aquesta vegada podrà desfer-se d'un GEC en dinàmica descendent i que ens fa una mica de por perquè va ser el nostre butxí al curs anterior. Arnau Moragas, jugador del Club Hoquei Vilaseca, què tal? Com estàs? Molt bones. Escolta, em deies que el GEC no té res a veure amb el de l'any passat. Ho dic perquè era un joc molt especial, el del GEC, que no us agradava massa, que segurament no s'avenia massa el joc del Vilaseca de Ricard Notario i ens ha tocat el mateix rival. Sí, és el mateix rival, però com si fos un equip diferent. Sí? Com si fos un equip diferent. Han canviat el 60% de la plantilla. El porter que hi havia l'any passat ja no hi és. El jugador referència que hi havia l'any passat ja no hi són. És un equip completament nou. No deixa de ser un molt bon equip. Però sí que és veritat que, tal com deies, l'any passat era un equip que no ens permetia mai sortir a les contres o enganxar-los amb superioritat, quan nosaltres som un equip que la contra és el que ens va. I sí que és veritat que aquest any doncs, ens ho plantegem per no cometre els errors que vam fer l'any passat i intentar passar aquesta eliminatòria que estem convençuts que ho farem. A la primera fase vam perdre amb ells, tant aquí com allà. Aquí vam, això, fins faltant un minut i mig, empatàvem a 1, al final per X decisions arbitrals que ens van perjudicar bastant vam acabar perdent 1-4. I allí, recent era quan començàvem a tenir tot l'equip, que vam estar allí durant tot el partit, al final vam perdre 8-5, és un resultat una mica voltat, però bé, ara ja ens coneixem les cares uns i els altres, nosaltres ara sí que ja tenim tot l'equip al complet, portem una superdinàmica on només hem perdut un partit i els altres hem guanyat tots, ells venen de perdre en 3, hem d'aprofitar això per intentar, sobretot el primer partit que el jugarem a Vilaseca, doncs, treure-la endavant i, si pot ser, intentar portar un marge de gol suficient doncs, per anar a jugar allí més tranquils. És curiós perquè aquest sistema competitiu estrambòtic, jo sempre em queixo, no m'agrada, a mi sóc molt antic, m'agraden les lligues llargues, les de la regularitat, però han jugat a favor del Vilaseca perquè hem anat clarament de menys a més, especialment per aquesta problemàtica de les lesions, de les baixes a principis de curs que ens van afectar moltíssim. El Vilaseca d'inici de temporada, el d'ara, és la nit i el dia. Sí, és la nit del dia. Al final ja és el que té, que comences les temporades amb un nivell i les has d'acabar amb un nivell superior. Al principi ens van afectar molt les baixes, sobretot de l'Esteve, que és un jugador puntal de l'equip. Ara l'Esteve està magnífic, l'equip està magnífic, estem jugant molt bé. En defensa portem una mitjana als últims partits de 2-3 gols per partit, que ja és el que hauria de ser per guanyar els partits, perquè sempre, al final som un equip que sempre acabem fent gols, no? Però sí que és veritat que els entrenaments estan sent molt millors i portem una dinàmica això que ara per ara contra qualsevol equip no ens en fa por cap i tenim esperançons d'això, de treure els 3 punts, de guanyar, de passar l'eliminatòria i treure endavant i així poder, com a mínim, tenir la permanència que ja és un gran objectiu per nosaltres. És a dir, que segurament al GEC no li agrada creuar-se amb el Vilaseca, tot i tenir bones experiències prèvies. Ara per ara crec que era un rival que no només el GEC, sinó que tothom del grup de dalt que estaven amb la possibilitat de jugar aquesta eliminatòria no ens volien. Jo crec que no ens volen. Per cert que els quatre darrers classificats d'aquesta darrera lliga del Vilaseca es creuen entre si. Els dos perdedors de la primera eliminatòria baixen a Primera Catalana. Els dos guanyadors seran els equips que es creuaran amb els perdedors de la repesca. És complicat, ho sabem, però... és així, així ho vol la Federació Catalana de Patinatge.
Arnau, tot canvia el dia de la derrota barra victòria contra el Juner de casa? La dinàmica sí, ja era bona, la dinàmica ja era bona, però des de llavors heu estat una autèntica piconadora. Vosaltres perdeu el partit a casa contra el Juneda, però què va passar, Arnau? Explica'm tu, perquè a més tu ets el culpable de tot plegat. Sí, bueno, dic culpable, bueno, no sé si és la paraula, perquè tampoc és una cosa negativa per nosaltres, no? Resulta que la setmana prèvia, bueno, durant totes les jornades de Lliga, com fan la majoria de clubs de Nacional Catalana, doncs mires qui té targetes i qui no, perquè doncs, a l'aplicatiu de la federació ho pots comprovar, no? I ens n'adonem que hi ha un jugador del Juneda que li toca complir sanció al partit que juguen contra nosaltres. El Juneda a la línia i nosaltres protestem l'acte. Al final no deixa de ser un error, diguéssim, a nivell federatiu del Juneda, que nosaltres estem... Ets tu qui avisa l'entrenador? Sí. Ets tu qui alerta Ricard Notario. Sí. Entrenador, passa això. Jo li dic al Ricard que hi ha un jugador del Juneda que porta quatre blaves i que si el fan jugar, doncs que hauríem de mirar de protestar l'acte, i al final no deixa ser això un error del Juneda, que nosaltres estem a la White i al final ens dona la federació els 3 punts com no podia ser d'altra manera, no? Ell et diu, ok, però no ho comentem amb la resta de la plantilla. Em sembla que va ser inevitable, que tothom ho sabia gairebé. Sí, al final de la setmana, clar, és una cosa que no és que parlem al vestuari que sigui un jugador o no, però clar, és una cosa que al final surt. No sé si tota la plantilla ho sabia, però potser algun jugador sí. Però tampoc al final no va ser durant el partit, nosaltres no hi vam pensar. O sigui, nosaltres anàvem a guanyar el partit, al final no es va donar. I doncs aprofites aquesta cosa de, bueno, a veure si la federació ens pot acabar de donar els 3 punts. I són 3 punts que al final, potser és això, ho comentàvem, no ens han acabat de fer servei a nosaltres, perquè ja estàvem classificats faltant una jornada, a més amb la segona posició assegurada, però sí que potser al Juneda doncs sí que li haguessin fet falta aquests punts per com a mínim intentar salvar-se doncs, a l'eliminatòria que nosaltres juguem ara. No? Fixeu-vos com és l'hoquei, detalls que fan que siguis a dalt o a baix, i li ha passat al Juneda un error propi, pot passar, no hauria de passar, i t'aboca a la fase per la permanència. Parlàvem amb el Ricard Notario i ens deia, tinc la sort de disposar de jugadors frics que vigilen aquests detalls i els busquen i m'ajuden també en aquest cas perquè no se'ns escapi absolutament res. Tenim horari, Arnau? Perquè ho parlàvem ahir a la nit, encara no hi havia horari, depèn de diferents factors. Ara mateix, perquè no t'ho he pogut preguntar abans de l'inici de l'entrevista, sabem quan es jugarà Gelanada a Vilaseca? Encara no, a priori o divendres o diumenge, però encara no. En principi hauria de ser, en aquest cas, el club vol fer-ho divendres per disponibilitat de pavelló, jugar a l'hora de sempre. Entenc que divendres al vespre és quan li agrada jugar al Vilaseca, a la seva hora. Sí, al final el diumenge hi ha algun acte de l'Ajuntament que potser no podem disposar del pavelló i estem en això, en saber si sí o si no. Si juguem divendres és el nostre horari que estem acostumats a jugar. Si juguem diumenge em sembla que portem el partit de Folgueroles a casa, el partit de Ripollet ahir mateix, el partit de Manlleu també de l'última fase jugant diumenge. No ens anem malament, els hem guanyat tots, al final nosaltres estarem disponibles per jugar tant divendres com diumenge. Sí, és més per inèrcia de l'espectador, que sap, reconeix l'hoquei a Vilaseca darrerament a 8:45 el divendres al vespre, que és l'hora vilasecana per excel·lència darrerament a l'hoquei sobre patins. L'anada a casa, la tornada en aquest cas a Girona la setmana vinent, com es gestiona un partit doble? El Vilaseca sempre va buscar el gol, realment no sap gestionar, no sap segurament llegir d'una altra manera el partit que no sigui valent. És que al final nosaltres evidentment volem guanyar, però no renunciarem a la nostra manera de jugar, al nostre model de joc, que és anar pel partit. No sabem quedar-nos a darrere i esperar. Nosaltres tenim les idees molt clares d'anar a buscar el partit, d'atacar, d'intentar fer més gols que l'altre. Aquí sí que amb aquest eliminatori atibar potser una mica els gols que fas, perquè al final no és... Sí, és guanyar, però és la diferència de gols. Pots guanyar aquí a casa d'un i si allà perds de dos, perds l'eliminatòria, amb la qual cosa sí que n'has de fer més que l'altre equip, però també intentar doncs, això, no? En certs moments del partit, saber gestionar segurament el marcador, sobretot més en el partit de tornada que en el partit de l'anada, que l'hem de guanyar. I allí sí que intentar, doncs, ja veurem si guanyem
com gestionem el partit de la tornada i el camp del GEC. Però sí, sempre intentar no renunciar al nostre estil. El GEC també ha deixat, el GEC també ha canviat l'estil, no és un GEC tan conservador com potser podia ser l'any anterior, és un GEC que també aposta per l'atac i això també ens és favorable a nosaltres. Veurem a veure com surten els partits. Ningú voldria el Vilaseca a la fase d'ascens. Cap equip de dalt el voldria. Estic segur que no, estic segur que hi ha altres equips que la gent els voldria. Si superem aquesta eliminatòria ens tocarà un Piera que sí que també és un equip que té un joc bastant similar al nostre, que ataca, però estic segur que el Vilaseca no és l'equip que la gent prefereix, perquè sap que és un equip amb molts noms, amb un equip que ja fa 2 anys que està nacional, que ja té la categoria pamada, que a més porta una dinàmica brutal i que nosaltres estem amb moltes ganes de passar aquesta i si Déu vol, doncs de seguir progressant i qui sap. Fixeu-vos el que seria un Piera Vilaseca per intentar pujar a primera espanyola, un Piera Vilaseca que al seu dia era un partit de la màxima categoria, divisió d'honor, el que ara es coneix com Hockey Lliga. Anem acabant, Arnau. Estem recuperant l'essència de l'hoquei sobre patins a Vilaseca, el planter està funcionant, malgrat les dificultats econòmiques, el dia a dia doncs mai és fàcil, ni aquí ni allà, ni gairebé enlloc. Ho esteu fent molt bé, també amb la col·laboració de jugadors com tu en aquesta base, que permet, per exemple, tenir un segon equip a primera catalana, patint, però aprenent i creixent. Sí, al final qualsevol projecte sòlid necessita una base darrere. Això és inevitable, perquè avui en dia l'hoquei no és un esport com el futbol, que hi hagi una quantitat de diners desorbitant, no? I sí, a Vilaseca, a més de la banda purament esportiva del primer equip, ens hem centrat moltíssim, portem 2 anys treballant molt fort a nivell de base, tenim 3 equips benjamins que juguen a la Lliga Preferent, un dels quals segurament anirà a Campionats de Catalunya. Per sota s'està treballant molt bé, de la mà de l'Andreu Vergés, dels jugadors del primer equip com el Marc, el Pol, jo, que també des de la part una mica més directiva, doncs estem treballant en una mateixa línia tots i els fruits potser ara no hi seran, però d'aquí 3-4 anys estic segur que es començarà a parlar molt a nivell base del Club Hoquei Vilaseca, segur. I ja tenim un sènior amb molts jugadors del territori, en aquest cas especialment de la casa, del municipi, optant, per què no, a pujar de categoria. Arnau Moragas, moltíssima sort aquest cap de setmana, pendents del que passi en aquesta anada. Gràcies per venir. Gràcies. Pendents d'aquesta repesca contra el GEC. A la segona anirà la vençuda, clar que sí. Esperem que si l'anada a Vilaseca, la tornada a Girona, qualsevol novetat l'explicarem dilluns, ja amb el resultat de l'anada, aquí al Dorsal 12. Dijous, aquest dijous, farem la prèvia al programa triple del Valls CBT, un derbi, el Joan Avellar, que explicarem en directe aquí a TAC12, dissabte a les 6 de la tarda. Feliç setmana. Adéu.